bona tarda. Gràcies per vindre. A nosaltres, com a Fundació Boca Galés, ens fa doble il·lusió estar, bueno, quasi diria triple. La primera, la més fàcil, és perquè, mira, el color, estic veient que els colors de les butaques són el color corporatiu de la Fundació i veig que no sé, tingut un detall al museu. Però bueno, una, per la banda de presentar el llibre, el número 31, l'Albert Pérez Baró, no entraré en detalls perquè mira, si tenim gent per parlar i aprofundir sobre la vida o la trajectòria vital, parlant el nom del llibre. No? I parlar també està dins del marc de l'exposició Catalunya Terra Cooperativa, que estem molt orgullosos de l'exposició i també és una oportunitat, no sé si l'heu pogut veure, però també era la manera de convidar a la gent que vinguessin. Estem fent un seguit d'activitats dintre de l'exposició, en el sentit també per retroalimentar l'exposició i totes de caràcter d'aprofundir, d'arribar i poder discutir i reflexionar tots els matisos que calguin sobre la nostra memòria cooperativa. Que recordar que és un dels pilars i de finalitats fonamentals de la Fundació Boca Galés. Sempre ho hem dit, una part important, a part de gestionar el centre de documentació cooperativa, és poder donar suport tant a la recerca com en aquest cas a la coedició amb Cossetània, que aprofitem per agrair-los, i bé, és una de les finalitats, les fem molt a gust i contents i per tant també encantadíssim de presentar el llibre de l'Albert Pérez Baró, que també per nosaltres és un motiu d'orgull com expatró de la Fundació Boca Galés que volem. Per tant, jo sense més dono la paraula al doctor Antoni Gavaldà, el director de la col·lecció dels llibres. Bon vespre a tothom, gràcies als que heu vingut, són pocs però valents, fer les coses així. Diré 4 paraules sobre la col·lecció. La col·lecció arriba al número 31, és ja una fita important, ja ho és a partir del número 7, perquè el número 7 era el projecte inicial, però quan veus que arribes al 7 dius això ja tira, ja anem després del 7 al 8. La panoràmica que tenim de la col·lecció, que ho fem conjuntament amb Cossetània Edicions de Valls, doncs és que sortim cooperadors amb totes les seves múltiples facetes. O sigui, ara ha sortit un article precisament d'un company de Josep Santes Masses que em fa una valoració a la darrera revista d'aquests 30 números. Potser han sortit més de temàtica agrícola. És que la temàtica agrícola era el més important, diria, a Catalunya. I és la situació. Però n'han sortit d'altres, o sigui, de tota mena i de tota condició. Han sortit des de capellans, des de socialistes, des de comunistes, des de gent de dreta, gent de tota manera i de tota condició, que quan s'estudien sempre trobem aspectes molt interessants que entrelliguen el teixit de Catalunya. Perquè la cooperació no l'ha fet únicament un segment de la població. La cooperació l'ha fet la població i que per tant hi entra tothom. En aquest aspecte, dir que l'article que us acabo de mencionar ens diu de seguir i de tirar endavant. Doncs bé, seguirem mentre puguem, mentre la Fundació doni joc, que en dona, i mentre els autors presentin llibres de vàlua, com és aquest cas i com són els anteriors. Per tant, poca cosa més puc dir, perquè el que interessa avui és que parli més que l'autor el que presenta el llibre, l'autor també tindrà els seus minuts de glòria, però el que interessa és que ens faci 5 cèntims en el seu moment de la presentació del llibre. Ens acompanya avui una persona que normalment si no són 4 aquí a la taula, avui són 5. Ens acompanya Josep Isern, que el tinc allà baix, no Josep? Sí, que al cap la coneix, o sigui, bé. I per què ve Josep Isern? Home, doncs bé, perquè resulta que ell és llicenciat en Ciències del Treball per la UOC i graduat social. Ell va ser president de la Confederació de Cooperatives de Catalunya de l'any 91 fins a l'any 94. Ell ha representat en empreses i federacions cooperatives, com la Cooperativa de Consum de la Unió de Canet, com a secretari i també com a president. Per tant, és una persona amb un valor que veiem de totes les coses que ha fet. Dedicació professional com a director gerent de la Cooperativa de Treball Cristalleres de Mataró, com a assessor financer també. I una cosa que m'ha sobtat és la vostra trajectòria quan heu anat a l'estranger. A l'estranger.
o sigui, els congressos de l'ACI, de l'Aliança Cooperativa Internacional, que és una de les coses que Catalunya sempre hi ha tingut tradició, al revés que algunes vegades d'Espanya. Ha estat a Moscou, Hamburg, Estocolm, Nova Delhi, etc. Ara participa com a professor en cursos del Departament de Treball de la Generalitat i està involucrat en tota la temàtica. Per tant, amb molt de gust, li seria una publicitat. Moltes gràcies. Ràpidament, intentaré resumir. Primer, agrair els agraïments. Agraïments a totes les persones, institucions que han fet possible l'edició d'aquest llibre i de tota la col·lecció dels personatges importants pel cooperativisme a Catalunya. Per tant, a la Fundació, al seu patronat. Tant l'autor del llibre com la Fundació Roca i Galés els hi voldria destacar la seva voluntat per la perseverància. En el 76 em sembla que neix Roca i Galés i aquesta perseverància en la recerca i divulgació del cooperativisme i dels cooperadors. Per això, moltes gràcies. Per l'Albert Pérez Baró, també durant la seva vida de compromís amb el país i el sindicalisme, un del seu gran valor va ser la perseverància. La perseverància i la coherència, dos valors que avui són importantíssims al desenvolupament de la nostra societat. La perseverància i la coherència. Per tant, jo crec que estem davant d'un personatge que val la pena glosar-lo, si em permeteu molt ràpidament. També em vull destacar la seva senzillesa. Jo vaig tenir la sort, desgraciadament pels anys, però bé, de poder conviure amb ell i conviure amb la seva senyora. Normalment sempre anava acompanyat de la seva senyora. I la seva senzillesa i la seva empatia. Empatia amb els interlocutors, amb els grups interessats, i estava d'acord o no hi estava d'acord, però ell tenia una empatia, escoltava, la capacitat d'escoltar, de debatre, de donar respostes i solucions als problemes i les situacions complicades que els moviments socials destacaven per la feina de la transició en aquells anys 60 i 70. Jo vaig tenir la sort, com he dit, de poder compartir amb ell i la seva esposa i el fill diversos moments importants en el restabliment del moviment cooperatiu català. En els anys 75-76 va participar amb els cooperadors de Canet, llavors teníem una cooperativa de consum molt arrencada, en les festes que fèiem de la cooperació. No en deien tant festes internacionals del cooperativisme, sinó festes de la cooperació. I fèiem uns sopars i allà, normalment a l'entorn de les festes de Nadal i aquestes coses. Ell va participar-hi durant 2 anys seguits. Jo anava a buscar-lo a casa seva, en el barri de Montbau, un R6, en aquella època, 4 llaunes quasi. I els tornava a casa. El fet d'anar amb el cotxe, que em donava la possibilitat de tenir bones converses amb ells. En el 78, la Fundació Roca i Galés va convocar una trobada de cooperadors i ho va convocar a Canet, a la sala de Canet, que teníem, que era important, per debatre sobre el tema que ell el preocupava molt, el tema legislatiu i la representació a través de les federacions del moviment cooperatiu que ell creia que es havia d'estructurar, perquè ja ho diré ara més endavant, i es havia de cohesionar com un corpus ideològic en si mateix. L'Albert hi va participar en aquesta trobada del 78 amb una ponència que va ser molt elogiada. A l'any 80, jo també vaig tenir la sort de poder participar amb ell, es van celebrar unes jornades per especialitats sobre la cooperació a Catalunya, l'any 80, algú potser ho recordarà, en les que l'Albert també va presentar una ponència que va ser d'interès. No m'allargo més perquè vull que compreu el llibre i en el llibre ja va sortint totes aquestes coses. En el març del 81, la Fundació Roca i Galés, també com a pal de paller i com a promotora dels cooperadors i el cooperativisme, va convocar també a la cooperativa de Canet moltes autoritats, entre elles el conseller de Treball, el Joan Rigol, president del Parlament de Catalunya, l'Albert Barrera, presidents de moltes cooperatives, gent del món polític de l'època, per fer un homenatge a l'Albert Pérez Baró.
però que, com us he dit, no en parlaré més perquè el que vull és que compreu el llibre i així ho podreu llegir. Finalment, voldria destacar, i estic acabant, un encontre internacional d'especialistes en el maig del 83, també promogut per Roc i Galés, sobre cooperatives i sindicats davant la crisi. En el 83 veníem de la crisi del 76 i tal, els números d'aturats pujaven realment. I va haver-hi una trobada molt interessant en la que el Pere Esbaró va presentar una ponència, jo en aquell moment estava de gerent a Cristelleries de Mataró i vaig parlar de les cooperatives de treball associat i ell va parlar del cooperativisme en general, però sí que vam concloure quasi tots que realment era important moure, o sigui que la societat visqués el moviment cooperatiu, sindical, com un moviment social per fer front a la crisi. Hi ha uns escrits que surten en el llibre també a recull, en la qual diu les cooperatives han sabut fer front, en molts casos, al problema i a la crisi de l'atur. D'allà, també d'aquestes xerrades, va sorgir la Sals. Pensava que vindria, ja el trucaré demà dient-li que li ficaré falta. L'Armand Vilaplana, que és un dels impulsors de la Sals, les societats anònimes laborals, que serien cosines germanes del cooperativisme, però que van donar molt de joc en aquesta fórmula per donar resposta a l'atur. Bé, com a resum final, voldria destacar el fet que l'Albert va ser sempre molt influenciat, o va estar molt influenciat pel treball que va realitzar en el 34 fins al 38, que va realitzar dins la Conselleria d'Economia, regida en aquell moment per al conseller Josep Tarradellas, durant els primers anys de la Guerra Civil. D'aquesta etapa en va deixar un interessant testimoni escrit amb el seu llibre 30 mesos de col·lectivisme a Catalunya. Durant el temps de la transició, als anys 70-80, va escriure i explicar de manera planera el cooperativisme com un moviment, com he dit, amb cos ideològic i pràctic, i en aplicar i poder aplicar d'una manera d'estructurar, de compartir, de participar d'una manera directa i ordenada en l'economia, el treball i el consum. I acabo dient, per això, dir que l'Albert Pérez Baró sempre va defensar el cooperativisme com un sistema de promoció social en benefici dels ciutadans per la millora de la seva qualitat de vida. I que avui en podem dir el posar a la pràctica una economia social i solidària al servei de les persones. Avui la premsa fa una referència de l'Albert Bertran en un article periòdic sobre l'economia social i solidària, s'obre un espai, una bretxa, un espai important dins Barcelona i jo diria dins el país. Ja genera més del 7% del PIB, l'economia social i solidària. I estic segur, i amb això faig un clam allà on sigui l'Albert, estic segur que és el millor record i el millor homenatge que podem fer al nostre amic i la gran persona que, com un au fènix, Catalunya està ressorgint de les seves cendres amb un esperit solidari i de cooperativisme. Moltes gràcies. Seguidament presentarà el llibre el doctor Miquel Garau, és el que està al centre. Ell és doctor en Història, té el diploma d'Estudis Avançats per la Universitat de Barcelona. El títol de la tesi es diu Entre l'utopia i la supervivència, el desarrollo y la diversidad de las cooperativas de producción y trabajo en la Catalunya urbana i industrial, del 1864 al 36. Els seus camps de recerca, com és lògic a partir d'una tesi, deriven cap a aspectes centrals o col·laterals, com són la història social i cultural, el moviment llibertari, el moviment obrer, el cooperativisme i, darrerament, aspectes de la joventut. Tenim la sort que el volum 17, en veritat, el vas fer tu ja, no? Per tant, ens coneixem d'això i d'altres coses. Ell té diversos capítols de llibres, un referits a Joan Peiró i també sobre el Port de Barcelona i articles sobre les cooperatives de producció i treball de la Catalunya urbana, el moviment ibèric de liberació de grups autònoms de combat, l'obra cultural i pedagògica de la cooperativa Cristelleries de Mataró, etc.
com sí que els que el coneixem més d'un aquí, el Miguel, ara té la paraula perquè glossi l'obra que ha escrit el Jordi Pomés. Endavant. Bé, doncs, moltes gràcies a tots, sobretot a en Jordi Pomés, per haver pensat en mi per fer aquesta presentació, que em fa molta il·lusió. I bona nit a tots per haver vingut. Bé, jo no pensava glossar la trajectòria historiogràfica d'en Jordi Pomés, però perquè pensava que algú abans ho hauria dit, ho hauria comentat una mica, però sense entrar en detalls, crec que portar a terme una biografia com aquesta d'un personatge, jo crec que tan conegut dintre del moviment cooperatiu, doncs calia buscar un historiador solvent, no? I en aquest sentit, sembla que l'Antoni Gavaldà s'ha forat en salut perquè ha escollit una persona que té totes les... o sigui, ja sabem tots de la seva capacitat, és a dir, ha publicat molts llibres sobre història de l'associacionisme a Catalunya, sobre història del cooperativisme i fins i tot té experiència també en el tema biogràfic perquè hi va escriure la biografia també en aquesta mateixa col·lecció d'en Salvador Pallés. No? Per tant, en aquest sentit, ja quan vaig començar a llegir els llibres ja estava tranquil perquè ja sabia que estaria ben fet, no? Però després he començat vaig continuar llegint i primer, ja en primera instància em va fer reflexionar, em va semblar molt interessant el propi subtítol del llibre, el compromís vital amb el cooperativisme. Això em sembla interessant perquè realment és així, és a dir, el cooperativisme és un projecte col·lectiu, les cooperatives porten a terme projectes que impliquen un grup de gent, que busquen un benestar col·lectiu, però que requereixen, que es nodreixen d'una sèrie de voluntats individuals. Són una suma de voluntats individuals, una suma de compromisos personals, individuals, vers el cooperativisme, els que acaben fent gran tot el moviment cooperatiu i fan que sigui possible fer projectes col·lectius. Per tant, és important, jo crec, destacar això, que primer requereix aquest compromís vital, individual, de la persona vers les idees, els principis cooperatius. I per això també crec que és interessant l'existència d'una col·lecció com aquesta, que fa biografies de cooperativistes catalans, perquè hi ha hagut un moment entre els historiadors fa uns anys que potser estava una mica més menystingut el tema de la biografia històrica. Però jo crec que sobretot en el camp cooperatiu, per això que estic dient, és molt important perquè ens permet fer com un mapa de la història del moviment cooperatiu a Catalunya a través de les biografies d'aquestes persones que es van comprometre individualment amb uns valors, amb uns principis cooperatius i que gràcies a això van anar nodrint tot un moviment que va ser tan important, i que és ara també, no? Però jo parlo com a historiador, va ser tan important en la història de Catalunya. Clar, el fet de fer una biografia històrica implica alguns reptes, algunes dificultats. La primera de totes és aconseguir mantenir la funció entre el que és l'equilibri, entre el que és la visió particular de la vida, la trajectòria vital del personatge i el que és encaixar-lo en el seguit d'esdeveniments generals, no? D'anar d'allò particular a allò general. Això, sempre que escrius una biografia, doncs, tens aquest repte, no? O sigui, no pots permetre que el personatge quedi dissolt en un magma d'esdeveniments generals, però tampoc que quedi tot com una anècdota darrere d'altra, no? Tot és història de vida del personatge i no s'entén, no s'encaixa en un magma més general dels esdeveniments. En aquest sentit, com que això jo ja ho sabia, perquè ja coneixia la trajectòria d'en Jordi Pomés, aquesta biografia ho aconsegueix perfectament, és a dir, s'encaixa perfectament la trajectòria vital del biografiat i els esdeveniments més generals. I el repte també de fer una biografia de Pérez Baró crec que és que, clar, Pérez Baró neix el 1902 i mor el 1989. Això és tot el segle XX. Això implica tractar, treballar tots els períodes històrics que s'han donat durant el segle XX. Per tant, això també és un repte important, sobretot en un llibre que ha de ser de 90 pàgines. Per tant, és complicat, però jo crec que se'n surt molt bé el doctor Pomés. El primer que te n'adones quan llegeixes aquest llibre, que sobta una mica, o almenys a mi, és els inicis de l'Albert Pérez Baró, és a dir, és la seva precocitat a l'hora d'entrar a les lluites socials, als moviments socials d'inicis del segle, de la segona dècada del segle XX.
És a dir, ell als 15 anys, amb només 15 anys, ja era secretari de l'agrupació socialista de Gràcia perquè pertanyia a les joventuts socialistes. I això era amb 15 anys. El 1920, que tenia només 18 anys, ja col·labora en la formació del Partit Comunista a Barcelona. Després continuarà militant, entrarà a la CNT, estarà dins de la CNT fins que li expulsaran a la seva secció, el sindicat mercantil, estarà també a l'Associació de Comptables de Catalunya. En definitiva, no deixarà mai de militar, tot i que ell els considera més que res un socialista sense carnet, no? Però sempre estarà allà on el moviment obrer es mou, no? Sempre en l'activisme social. I el fet que ell entri tan precoçment en la història del moviment obrer, a les lluites socials, fa que se li pugui encapçalar en una generació, en aquella generació a la qual pertanyen altres militants que van ser molt significats en aquest període dels anys 20 i 30, però que normalment són més grans que ells, són militants potser que han nascut a l'última dècada del segle XIX, però que comparteixen amb ell una sèrie d'experiències compartides i fins i tot d'espais comuns que faran que ell també pertanyi en aquesta generació. M'estic referint, per exemple, al que és l'experiència iniciàtica que suposa la Primera Guerra Mundial i la postguerra aquí a Catalunya, amb tot un moment de gran convulsió social, no? És l'època de la vaga general del 17, la vaga general del 19, el pistolerisme, després la dictadura de Primo de Rivera. Tota aquesta època és l'època en la qual, a més quan principalment la CNT es fa un sindicat de masses, no? I és l'època en la qual l'Albert Verdadó també comença a participar en aquestes lluites socials. I això ho comparteix amb altres molts militants. També amb ells compartirà uns espais, en particular la presó. La presó serà una mica el joc de pas obligat per tota aquesta generació de militants. Als anys 20, als anys de la dictadura, però fins i tot també una mica abans, la majoria d'ells passaran per la presó. I això donarà també, això també li passarà a l'Albert Verdadó, li donarà també la possibilitat de conèixer de manera directa alguns d'aquells grans, d'aquests personatges que després seran tan importants. M'estic referint, per exemple, a Joan Peiró, que és el que conec millor, amb qui compartirà presó entre 1920 i 21 i després el 24 i el 26 també, però també hi haurà altres, estaran per exemple el Felip Arllau, estaran l'Àngel Pestanya, el Felip Elai, en definitiva tot un seguit de gent que forma part d'aquesta generació amb la qual ell també comparteix presó i comparteix neguís. Per exemple, tota aquesta generació és una generació d'autodidactes. La majoria d'ells són autodidactes. Un dels seus valors més fonamentals és l'amor per la cultura. Tenen molt clar que s'ha de donar cultura i educació als treballadors perquè és la manera que la gent prengui consciència social i acabi volent fer un canvi social, una transformació social revolucionària. En aquest sentit, tots passen pels Ateneus i en Verdadó no serà menys. De fet, als anys 20, a partir de quan surti de presó l'any 26, tindrà un joc destacat, de responsabilitat destacada en dos dels Ateneus més importants d'aquesta ciutat, que eren, sobretot un, que era l'Ateneu Enciclopèdia Popular, i l'altre l'Ateneu Politècnic. Crec que s'ha de tenir en compte, quan parlem d'aquests Ateneus, per veure a qui estaven dirigits, localitzar-los en l'espai. O sigui, l'Ateneu Enciclopèdia Popular estava al carrer Carme número 30, al barri del Raval, i l'Ateneu Politècnic a Sant Pere Més Alt, número 27, o sigui, al barri de Sant Pere. Els dos barris són clarament populars, perquè era a ells, a la gent més treballadora, a la qual es dirigia l'activitat dels Ateneus. En aquest sentit, doncs, coincideix també amb tota aquesta generació en aquesta recerca de donar cultura i educació a la resta de treballadors. D'altra banda, comparteix també el camí de la resta d'aquesta generació quan, durant la República, entra en una activitat militant frenètica, tant de vagues com del moviment sindical, etc. Que no entro en detall perquè també per això està el llibre, però és interessant que tota aquesta generació participa molt activament durant la República en el moviment obrer, perquè també és un moment de llibertats, quan això és possible, i quan arriba la Guerra Civil, molts d'ells, almenys els més destacats d'aquesta generació, arriben a adquirir responsabilitats polítiques que no havien tingut fins a aquell moment.
I això també li passarà a Albert Pérez d'Aró. Albert Pérez d'Aró, durant la Guerra Civil, formarà part de la comissió que redactarà el decret de col·lectivitzacions de la Generalitat i també després a la comissió d'aplicació d'aquell decret de col·lectivització. Tota aquesta tasca, la Generalitat serà una de les coses de les que ell es senti sempre més orgullós i de fet, ja s'ha esmentat el llibre 30 mesos de col·lectivisme a Catalunya on explica tota aquesta tasca que es farà dins de la Generalitat durant la Guerra Civil. I per últim, amb aquesta generació comparteix també el que és la decepció, la desfeta, el que és l'arribada de la dictadura franquista i haver de marxar cap a l'exili. En el seu cas, marxa el 39 i després d'un parell d'anys aconseguirà tornar a Barcelona. Altres companys d'aquesta generació no podran tornar, seran executats o quedaran a l'exili per sempre. Per tant, aquí hi ha un tall claríssim per tot un grup de gent. En Pere d'Aró sí que aconseguirà tornar. Però fins aquí arriba, si veiem en el llibre, tota una trajectòria biogràfica que podríem dir que és una biografia col·lectiva, que representa Pere d'Aró però que representa molta més gent que en Pere d'Aró. Però per mi el que resulta sumament interessant és com a partir de l'època franquista el Pere d'Aró engega tota una trajectòria, comença una trajectòria on realment es troba bastant sol, o sigui que ja és completament diferent amb el que havia fet la resta d'aquesta altra generació. Per començar, perquè ell adopta els principis del cooperativisme com el seu compromís vital més important, és a dir, ell ja havia participat als anys 30 al moviment cooperatiu, però s'autoimposa, una mica això ho comenten, ho escriu el Jordi Pomé, s'autoimposa la missió una missió que seria la de preservar, d'una banda, totes les experiències històriques que s'han realitzat en el moviment cooperatiu dels anys 20 i 30, recordar-lo a les noves generacions, deixar constància escrita de tot el que s'ha fet i també, d'altra banda, fer pedagogia cooperativista, és a dir, explicar a la gent quins són els principis cooperatius. Perquè, clar, quan ell torna de l'exili es troba que aquell moviment cooperatiu, si es pot dir moviment en aquell moment, el cooperativisme d'aquell moment era un cooperativisme completament intervingut per les autoritats. L'obra sindical de cooperació intervenia quan un es presentava per la junta rectora de la cooperativa, doncs això havia de passar per les autoritats, vull dir, no hi havia cap moviment lliure com per portar a terme el cooperativisme tal com s'havia fet en els anys precedents. Per això, davant d'aquesta situació, ell s'autoimposa, es proposa fer que no s'oblidi d'on venia tot aquest moviment cooperatiu i recordar a les noves generacions els principis cooperatius. Una mica defensar el puríssim, l'ortodòxia roctaliana dels principis cooperatius. En aquest sentit, ell ho farà per escrit, per descomptat, però ho farà també a nivell personal. O sigui, ell fa una cosa que destaca en el llibre, que em sembla molt interessant, que és fer completament de pont o de nexe entre una generació i l'altra. Sobretot des de la cooperativa de consum de teixidors a mà de Gràcia, que seria una mica el centre d'operacions on Pérez d'Aró actua, doncs ell el que fa és posar en contacte persones com en Fabra i Ribes, com l'Eladi Gardó, com en Juli Blanquer, com en Tino, en Celestí Ventura. O sigui, tots aquells cooperadors que encara quedaven de generacions anteriors els posa en contacte amb noves generacions de cooperativistes, de cooperadors, que de fet, que en aquell moment són joves que potser han viscut la guerra però eren només nens en aquell moment, que s'estan fent grans als anys 60 i que després tindran jocs importants de responsabilitat política durant la transició. M'estic referint en Joan Reventós, en Josep Castanyo o en Joan Codina, per exemple. I ell farà aquest paper de pont físic, entre persones, però també farà aquest paper de pont a nivell més abstracte d'escrivir. O sigui, el que farà és començar a publicar i escriure sobre això, recuperant les experiències del moviment cooperatiu anterior i també posant en valor, donant, pedagògicament, explicant a les noves generacions aquests principis cooperatius. I en aquest sentit crec que és molt simbòlic o molt interessant aturar-se en un llibre que per mi és el moment clau, que és el moviment cooperatiu a Catalunya, que és el primer llibre que escriu en català, que l'escriu amb Mentosa i Roig.
I per mi aquí simbòlicament és el pas del testimoni d'una generació a l'altra, diguem, no? O sigui, el Mentor Roig havia estat el gran divulgador també del cooperativisme de la primera meitat del segle XX, i a partir d'aquell moment, a partir d'aquell llibre que escriuen tots dos, després ja serà només en Pérez Daró el que quedi al peu del canó fent aquesta tasca, no? Per tant, hi ha com simbòlicament un pas de testimoni, després d'aquest llibre ja s'encarrega en Pérez Daró. No sé quant temps porto parlant, però bueno, continuem. Bé, em sembla molt interessant en el llibre, això crec que no ho he comentat abans, però em sembla molt interessant que en Jordi Pomés escriu d'una manera que no deixa en cap moment de ser un historiador, un to d'historiador rigorós, però que fa en realitat també un retrat psicològic del personatge. I tu pots veure, però no ho fa explícit, o sigui, no és que et digui, no és que interpreti com és el personatge, però simplement de la forma en què va exposant els esdeveniments i com el Pérez Daró fa front als entrebancs que es va trobant i com mai l'afegeix en les seves intencions, en les seves condicions, pots veure perfectament quina forma de ser tenia en Pérez Daró, encara que no l'hagis conegut. No? De fet, m'ha agradat el que ha comentat el senyor Vicent, quan ha dit que era molt perseverant, jo he pensat, jo això ja ho sabia perquè ho he llegit aquí, però no m'ho ha dit en Jordi Pomés, sinó que tu ho veus, t'ho mostra a través del fets. No? I això crec que és complicat de fer un perfil psicològic del personatge sense perdre mai el to de l'historiador rigorós, però en aquest cas es fa molt bé. Bé, en definitiva, doncs, l'etapa del franquisme és l'etapa dels 50 cap endavant, l'etapa en la qual en Pérez Daró escriu moltíssim sobre qüestions cooperatives i de fet jo diria que és una mica com el que seria el Josep Peirats per la CNT. El Josep Peirats serà com l'intel·lectual orgànic de la CNT, que escriu aquí 3 toms de la CNT en la Revolució Espanyola. No? Doncs una mica el Pérez Daró tindrà aquest paper, entre cometes, dins del moviment cooperatiu. Serà l'intel·lectual orgànic en un moment en què no hi ha ningú més que faci aquesta tasca. I l'hem d'agrair aquesta tasca perquè com a historiadors, els historiadors més joves, com és el meu cas, més o menys joves, doncs si no fos per la tasca d'en Pérez Daró de recuperació de tota aquella tradició cooperativa anterior, doncs segurament no la coneixeríem avui dia. No? Però a mi, si em situo en aquella època, em sorprèn la seva capacitat de fer això perquè va tenir moltíssimes dificultats, havia de sortejar la censura, havia de moltes vegades d'autopublicar-se, no? I mai va defugir en aquesta intenció, està claríssim que era molt perseverant, no? I li hem d'agrair doncs, això. I en aquest sentit, el llibre fa una cosa que és molt interessant pels investigadors, que és que et dona bastanta claredat respecte a tot allò que va publicar en Pérez Daró. Avui dia, si tu te'n vas al Pavelló de la República, al Fons Pérez Daró, dius, mare meva, aquí hi ha centenars de documents, però Jordi Pomés el que ha fet és tota una selecció amb intenció, et parla dels textos més importants, et destaca alguns que jo mateix no coneixia, que em van sobtar, i llavors t'ajuda molt a situar, a classificar, a categoritzar tota la producció bibliogràfica del Pérez Daró. Per tant, pels investigadors és un llibre molt interessant. I bé, per últim, perquè no sé si... Per últim dir que una cosa que em va sobtar també és quan ja es passa a la transició que en Pérez Daró diguem que deixarà una mica de ser el gran protagonista a nivell d'escriptura, etc., de defensa del cooperativisme que havia tingut en aquesta època anterior i en la nova tessitura doncs els seus plantejaments quedaran una mica en minoria, perquè ell el que es planteja és hem de recuperar tota l'obra anterior cooperativista i per tant hem de restablir la llei de 1934 de la Generalitat, no hem de fer una nova llei, etc. Llavors el que veiem és que una persona que durant tot el període de la dictadura va estar bastant sola defensant les seves idees, després de la transició, tot i que és una persona molt respectada i molt escoltada, també les seves posicions queden una mica, no acaben de ser majoritàries, però ell està claríssim, té les seves conviccions, té el seu compromís personal amb el cooperativisme i no ho deixarà mai. Jo li catalogaria una mica com el Quixot de l'ideal cooperatiu, no? O sigui, ell sol contra tots. Bé, per últim dir que enhorabona pel llibre en Jordi Pomés
i recomanar-vos la lectura perquè realment té moltes capes de lectura. O sigui, és una lectura que pot interessar tant a la gent que personalment ha conegut en Pere Baró com a la gent que li interessa el moviment cooperatiu, que forma part del moviment cooperatiu, simplement que estan interessats en cooperativisme, i també aquells que investiguem sobre la qüestió cooperativa perquè té moltes aportacions molt interessants. Té aquests 3 nivells i els manté perfectament durant tota l'obra. Així que no. Bé, després de la brillant intervenció del Miguel Guerau, ara parlarà el doctor Jordi Pomés. Dir 4 coses que en part ja les has dit tu a nivell biogràfic de Jordi. Jo, si l'hagués de precisar, si t'hagués de posar alguna etiqueta, et vam començar a conèixer quan vas escriure el llibre, el de les Matarós, les de Potatoes, el de les Mataró, l'exportació des de Mataró cap a Anglaterra amb la qüestió de les patates. Crec que va ser una fita en aquell moment, o sigui, situar una cosa que no teníem coneixement, teníem un coneixement vague, i després la teva obra més important seria la teva tesi, que després d'allí, evidentment, has fet diversa obra col·lateral, que és la de la Unió Rabassaires. O sigui, va estudiar un gran sindicat aquí a Catalunya, conjuntament en aquell moment amb la CNT, en pugna els dos per uns més de cara al camp, els altres més de cara al segment industrial. Com s'ha dit, ha publicat aquí la col·lecció del Salvador Pagès Inglada, o sigui que aquest és el segon número, i ara darrerament veig que estàs tirant-te cap a qüestions de nacionalisme, de federalisme, estic veient que vas una mica cap a aquesta línia. Un dels teus darrers llibres que he llegit és el de la ràbia i la idea, política e identitat en l'Espanya republicana, del 31-36, com sembla fa 2 o 3 anys que vas publicar. Bé, crec que, com s'ha dit, va ser un encert encarregar-li amb ell, era tractar un autor tan prolífic per un historiador costa, perquè resulta que ho volem mirar tot i després sabeu condensar això costa més. O sigui que el llibre podria ser de moltes més pàgines, però la col·lecció la tenim muntada així d'aquesta manera, 90, 100, 105, aquí ho sap el company Josep Maria Oliver, quan discutim que en sobren 3 o que en falten 3, i que normalment no falten mai, sempre sobren, i llavors ve la qüestió de les tisores. I clar, sap una mica de greu, per això abans vaig dir moderem-se una mica, no? Amb l'escriure perquè entrem dintre d'aquest joc. Crec que has fet una bona obra, que tal com ha dit el doctor Miguel Guerau, obre llum, sobretot dintre del segment industrial i el segment de serveis, no tant en el sector agrícola, que ell no va tocar tant. Però, evidentment, era una persona bàsica de fer, i era una persona clau de fer-ho. Ha arribat al número 31, que podria ser un altre número, ha arribat quan tocava. Les coses arriben quan toquen. Per tant, moltes gràcies per la teva aportació i ara és el teu torn. Sí. Bé, jo agraeixo molt totes les paraules que heu dit fins ara. Miguel, gràcies, ha sigut molt generós en la valoració de l'obra. I gràcies per acceptar també fer aquesta teva aportació en aquest acte de presentació d'aquest llibre. Gràcies per ser aquí, gràcies a la Fundació Roca i Galès que va tenir aquesta gran iniciativa d'aquesta col·lecció de biografies que em sembla interessantíssima i que animo a que continuï, que no s'acabi, que estem al número 31. I això s'ha d'agrair i és d'agrair pels historiadors i pels que ens dediquem a aquests temes de moviment social, ho trobem excel·lent perquè alhora és una font per nosaltres d'informació preciosa. Gràcies a l'Antoni que em va demanar a mi que tirés endavant aquesta biografia, li agraeixo molt i li agraeixo
sempre vaig tenir la seva, el seu vistiplau a tot el que li demanava. I per això que m'he sentit molt ben tractat en tots sentits. A l'editorial Cossetània també li agraeixo la feina feta, la feina d'edició que hi ha darrere. I finalment també en els agraïments agraïm a en Josep Isern, que també hagi volgut ser aquí. He de dir, tal com has dit tu, el meu primer treball sobre cooperativisme en part va ser en col·laboració, i va tenir la seva col·laboració en Josep Isern perquè em va aconseguir la primera ajuda econòmica, la primera beca per poder fer aquest treball de les patates, que va ser que ell em va posar en contacte amb en Josep Castany i d'alguna manera em va ajudar a introduir-me en aquest món. Per tant, em va ajudar a posar la primera pedra i per això li estic molt agraït de tot el que després ha vingut. Bé, en l'apartat d'agraïments també volia esmentar el fet que la biblioteca de la Fundació em va tractar excel·lentment, la Biblioteca d'Unió em va donar totes les facilitats per consultar la documentació de Pérez Baró, que per cert és a la Fundació Roca Galés on hi ha la major part de la documentació de Pérez Baró. No és en el pavelló de la República, que tothom diu el pavelló de la República perquè hi ha un llibre, hi ha aquell llibre de la... no recordo el nom, però dedicat també a l'obra de Pérez Baró. Però està centrat en la documentació que hi ha al pavelló de la República, però resulta que ningú sap que és la Fundació Roca Galés la que té el principal fons documental d'en Pérez Baró i per tant qui vulgui fer una tesi doctoral té material el que vulgui, material preciós que jo no vaig poder fer servir tot perquè el llibre dona pel que dona, el temps dona pel que dona i bueno, almenys vaig poder comprovar que la documentació existeix per fer una bibliografia definitiva i molt més extensa. També aprofito per dir que vaig anar al darrere dels fills que no sabia que eren morts i nets d'en Pere, que m'imagino que almenys dues netes que han de ser vives, perquè un dels fills va deixar escrit que tenia molt endavant una biografia extensa del seu pare, de Pérez Baró, i que ho tenia escrit i que ho pensava publicar, però que s'ha quedat, doncs no sabem on, en algun armari potser d'aquestes netes, que jo no he sabut localitzar. Vaig anar al darrere de molta gent, a més del que un es pot pensar. Vaig anar al darrere gent de Caldetes, perquè Pérez Baró i la seva dona havien viscut a Caldetes, la seva dona ho era de Caldetes, però no me'n vaig sortir. Ja, quan no siguin les coses surten quan és el moment que surtin. I fet els agraïments, un parell de coses només. Jo, esclar, estic contentíssim d'haver treballat un personatge com aquest, perquè a part d'aprendre com a historiador, aprens com a persona, perquè esclar, és un d'aquells personatges capaç d'inspirar-te només llegint la seva biografia, i espero que el llibre serveixi també d'inspiració al que el llegeixi, jo estic convençut que sí, que inspirarà segur, inspirarà perquè li reconeixem uns valors humans molt profunds, uns valors que ell va saber posar en pràctica, no només els va saber divulgar, sinó posar en pràctica, i això és un dels aspectes que més em va copsar d'aquest personatge, que jo destacaria d'ell dues grans coses. Se'n poden destacar moltíssimes i algunes les heu dit vosaltres i sobretot el Miguel Guerau en l'exposició que ha fet, no? Però jo de les dues grans coses que destacaria és una, va saber encertar l'ideal de la seva vida i no va trobar fins als anys 30, quan ja tenia 30 anys, per arribar a aquest ideal que ell va tenir clar treballant sobretot ja durant la guerra en el Consell d'Economia, que va ser quan se'n va donar de les possibilitats que hi havia pel canvi social que tots esperem, de la possibilitat que tenien les cooperatives i les col·lectivitats, ell se'n va donar llavors encara era relativament jove, 30 i escaig d'anys.
encara va haver de patir l'exili, va haver de patir la postguerra en unes condicions de vida molt precàries, i no va ser fins que no va tenir 48 anys, l'any 50, quan ell podem dir que s'entrega definitivament en aquest ideal, l'ideal de la cooperació. Podem dir que fa un sacrifici d'ell mateix, se sacrifica ell mateix en tots sentits, aporta diners de la seva butxaca, aporta hores de son, aporta doncs, fins i tot la salut mateixa aporta, perquè arriba a caure malalt de la hiperactivitat que tenia. Aporta doncs, els perills, o sigui, és capaç d'afrontar perills perquè ha de treballar en un règim polític, encara estem en els anys forts del franquisme, els anys 50, que a vegades se la juga, però com que ell té molt clar l'ideal i ell té molt clar que ha d'anar cap aquí, li serà igual jugar-se-la i li serà igual que li surti malament, perquè ell ja ha passat per la presó, ha passat per l'exili, és un senyor que sap ja el que és patir i sap que per aconseguir les coses, els grans ideals, doncs a vegades hem d'afrontar dificultats, hem d'afrontar entrebancs, i que ell va demostrar en la seva vida que hem de saber estar per damunt d'aquestes dificultats, per damunt d'aquests entrebancs, perquè la segona gran cosa, la primera és aquesta, de tenir clar quin és l'ideal i de treballar fins al final per ell. Va poder morir el 89 amb la tranquil·litat de dir, bueno, he entregat la meva vida al meu ideal i potser no he aconseguit el que volia, però almenys ho he intentat, almenys ha sigut una vida profitosa perquè he fet el que realment volia fer. La segona gran cosa és que demostra amb la seva pròpia vida els valors de la cooperació. D'alguna manera també ho ha dit Miguel Guerau. O sigui, com els profetes, allò que prediquen amb l'exemple, que no fan molta gent que prediquen molt, però llavors els falta l'exemple. Doncs no, Pérez Baró predicava amb l'exemple, que és el màxim que crec que es pot demanar a una persona, que prediqui amb l'exemple. Tots els valors de la cooperació, la fraternitat, la solidaritat, la tolerància, l'esforç pel treball, l'esforç per aconseguir les coses parlant i dialogant sense violentar-se, tot això ho va demostrar. I clar, va demostrar que saber-se entendre amb tota mena de gent, independentment de la seva ideologia, independentment de la seva condició social, de la condició política, es va entendre amb catòlics, amb anarquistes, amb franquistes, però com que tenia molt clar les seves idees, això li era igual, i aquest valor de la tolerància i de saber escoltar els altres, malgrat que no pensin com tu, doncs ho va saber demostrar molt bé. Bé, doncs ja veieu que per mi ha estat un goig poder treballar amb una persona com aquesta, perquè en el fons acabes aprenent, ets tu el primer que aprens com a persona i també com a historiador. I per això estic tan content d'haver-lo escrit i per això ho agraeixo doblement que m'hagueu ofert la possibilitat de treballar aquesta manera. Moltes gràcies per les atencions. Bé, al final, si hi hagués alguna pregunta, mira, n'hi ha una. Costa ja a vegades, que s'ho Mira, jo, com tu el vas conèixer, i a més vas conèixer en el Cortines el mot, perquè és que clar, em ve allò que diuen, és el moment de l'historiador i del que l'ha conegut. I jo quan l'Antoni em va dir ja has fet més pàgines de les que toca del Cortines, vaig deixar córrer una cosa que jo tenia en ment. Per mi l'hereu del, diguéssim, el que tenia que ser restaurador, pregunto, això ja es pregunta, per mi el que tenia que ser restaurador, reiniciador del cooperativisme a Catalunya per mèrits de treball, de constància, era el Pérez Baró. I en Cortines tenia la mateixa idea, però portada a l'exili. I quan torna, al Tarradellas posa el Cortines
perquè és el seu col·laborador a l'exili, i descarta el Pérez Baró. I jo no vaig poder trobar, o sigui, a veure, em vaig parar, em vaig aturar, però tampoc ho vaig trobar. La relació, o sigui, la concepció dels dos, perquè ells van viure fins al 89, els dos tenen en comú que moren el mateix any i que coexisteixen a la fundació. Sí. Els dos coexisteixen a la fundació. I no vaig poder trobar cap connexió. Potser no la vaig buscar prou entre el Cortines i el Pérez Baró i les dues concepcions. El que està clar és que el Pérez Baró, com deies tu, volia tornar a les institucions del 34. I el Cortines volia tornar a les del 34, però actualitzades en el moment. I aleshores aquí, per mi hi ha un buit que jo no sé si tu ho has trobat o si tu ho coneixes de la relació entre aquests dos, diguéssim, històrics, entre aquests dos personatges històrics, que jo crec que no van coincidir molt, tot i que ser els dos pals de la transmissió del cooperativisme, crec que no van coincidir gaire. Tu has manifestat, bàsicament, i jo ho he dit al començament, el Pérez Baró era un home de perseverància, es havia de perseverar per sobretot. Bueno, ara, després dels anys, també hem viscut moments de la política catalana, amb aquest restaurar, no restaurar. El Pérez Baró creia que havíem d'agafar el que es havia treballat en el 34, en el 36, en aquella època, i restaurar-ho, i modificar a partir de la restauració. I aquest era un home perseverant i coherent, però fins a les últimes conseqüències. El Santiago Terribas va donar-li suport durant molt de temps amb aquest, però fins al punt en el qual ens vam anar donant compte una mica tots plegats de que per part del primer govern de Tarradellas doncs diuen, escolta, han passat ja els anys, el que hem de fer és una adaptació perquè si no els joves no m'entendran i tal. I llavors va guanyar l'altra concepció. Jo ara no voldria valorar quina era la més vàlida. I el Cortines era un home molt adaptable. O sigui, el Pérez Baró era un home empàtic, però que a més transmetia respecte, dignitat, i quan feia les seves ponències, els seus discursos, tots callàvem, i era un home d'una personalitat impressionant. El Cortines es va anar adaptant, i va entendre que es havia de fer una nova llei, que la constitució de les federacions, i aquest va ser els elements. No es van relacionar molt, no es van relacionar molt ells dos. No, ells dos, perquè a partir del 80, quan fem les jornades del cooperativisme, té més prepotència, té més predicament o més força ideològica el Pérez Baró que el Cortines, al 80. Però en el 85, 84-85, que és quan s'anomena el Consell Superior de la Cooperació i tot això, ja pren força, diguéssim, la línia Cortines i no. I llavors ells dos, eren gent també d'una època, tu has plantejat, no? D'una època en la que, escolta, això de la coherència i els valors eren importants. I no hi va haver-hi molta comunicació interna, tot i que es coneixien de sobres i que hi havia, però cada un vivia a Sant Andreu, l'altre a Montbau, i aleshores dos línies de pensament dintre el mateix pensament, diguéssim, ideològic de transformació social. Uns eren més adaptables i l'altre era més conceptual. Bé, sí. La pregunta no la quadra, jo diria, el buit que va haver-hi del 39 fins a la transició, als anys 50 van néixer uns moviments cooperatius, unes cooperatives a Catalunya, Espanya, Catalunya. No tothom havia perdut els ideals del 34.
Una d'elles és l'exemple de la nostra cooperativa. La gent que als anys 50 es va replantejar respondre a les necessitats col·lectives dels treballadors tenien el concepte clar i honest de les cooperatives. Va haver-hi altres que no, altres que van ser cooperatives empresarials que baix la capa de la cooperativa. Com es va, aquest buit es va omplir, es va respondre d'alguna manera, perquè això no, a mi no, jo vaig deixar el 37, per tant, al principi no podia tindre, que a mi vaig aprendre als anys 50. No sé si he entès bé la pregunta, però a veure, en Pérez Baró... De quina manera la semilla, que es diu en castellà, va quedar la llavor, de quina manera va quedar la llavor amb unes generacions que van sortir als anys 50, els quals a l'any 70, alguns d'ells ja van formar part del moviment cooperatiu, perquè ja portàvem entre la clandestinitat i la llavor a nivell de cooperatives que van respondre a nivell, sobretot d'habitatge. Jo coneixo aquest aspecte, no tant l'agrícola o el consum. El consum estava a la Pau i Justícia. La Pau i Justícia que sí que vaig ser-hi, entens? Una cooperativa famosa de consum, però hi va haver una rama d'habitatges, que hi havia el Civit, que en deien, no? Llavors, però era una cooperativa de consum que va resistir bastants anys. Encara van quedar una semilla, una... Sí, no, però descomptat, tal com ha dit el Miquel Grau, la gran feina de Pérez Baró és fer de pont entre uns ideals d'abans de la guerra i una nova situació que unes noves generacions que als anys 50 doncs, ja molts d'ells ja no havien viscut la guerra, potser ja havien nascut però no l'havien viscut. Llavors, però això no volia dir que als anys 50 estigués tot oblidat. A part d'en Pérez Baró, jo crec que el moviment cooperatiu, dins del moviment cooperatiu hi havia molta gent que havia gent d'edat que havien viscut la guerra i la república i que no havien perdut aquells ideals. Una altra cosa és que el règim, clar, donava per lo que donava i les cooperatives estaven dins el que és la carcassa de l'obra de cooperació, que havien de complir uns determinats manaments i esclar, per això Pérez Baró va denunciar tant que les cooperatives no fossin lliures, sinó que estaven enquadrades dins que era el sindicat vertical, franquista. Però bueno, la gent que hi havia dins no havia perdut aquests ideals, la llavor hi era. Es tractava de que no s'acabessin de perdre aquests ideals, no? I per això la gran feina de Pérez Baró, deixar per escrit i deixar de paraula també, perquè ell no es va cansar de córrer moltes cooperatives i bona part de Catalunya per anar a escampar la bona nova, no? de la cooperació. Jo em sembla que la llavor no es va perdre. No es va perdre. No sé si he contestat la pregunta. No, jo simplement volia fer primer un agraïment també per haver fet l'esforç d'escriure aquesta biografia. Jo crec que, com deia el Miquel, realment els historiadors que ens dediquem a aquests temes més joves estem amb un deute supermerescut amb el Pérez Baró, amb el seu llegat i amb la seva voluntat de transmetre aquesta memòria que a ell li llega. En aquest sentit crec que el Pérez Baró va ser precisament dels que va fer més en tots aquests anys foscos, dels 40 i 50, per mantenir la flama tal. M'ha cridat l'atenció que no citéssiu, per exemple, que era de la cooperativa Teixidors a Mà. Sí, no, sí que ho he dit. No? I en aquest sentit, clar, Teixidors a Mà també continua després de la guerra, no és quan ell s'implica més. I la pregunta, donat que clar, a mi també m'ha sorprès molt, per exemple, com m'expliques en el llibre el tema de que va estar bastant temps a la presó, i va ser un militant. Aquesta gent, quan te n'adones d'això, dius, ostres, avui el bé que vivim, i aquesta gent per escriure un article s'anaven anys i anys de presó. És impressionant llegir tot això.
I la pregunta anava més en la direcció de que precisament crec que Pérez Baró concreta, per mi és una de les expressions més acabades d'una tendència dintre del cooperativisme que era el col·lectivisme. No? I el fet d'haver participat en el decret de col·lectivitzacions i el fet de tenir un bagatge cooperatiu, com t'explicaries que no combinés les dues coses, no? Després de la guerra? És a dir, durant les col·lectivitzacions, les cooperatives també tenen una posició respecte a les col·lectivitzacions. Primera pregunta, com és que no va incidir més en la formació cooperativa en el marc de les col·lectivitzacions? I com després, segona part de la pregunta, quan va alimentar tot el tema de la memòria cooperativa, com és que no va recuperar també, encara que va escriure als 30 mesos, no? Però com no va recuperar també tota aquesta línia més col·lectivista d'organització econòmica de tot el país? No? És una pregunta difícil, però... No, ara no recordo com començava la primera pregunta. No, la primera pregunta és com ell fa el decret de col·lectivització sí. I com tenim una mica pel que ha dit en Jordi Pomés abans, no? Que ell realment assumeix l'ideal cooperativista, tot i que ja havia participat efectivament a Teixidor Samà abans, no? El moviment cooperatiu ja havia participat abans dels anys 30, però assumeix aquest compromís més després de la guerra que abans. Jo recordo, és que no recordo si ho he llegit aquí o en el llibre, vull dir, o en un altre lloc, per una entrevista que li fan l'any 70 quan publica... no sé si... Sí, quan publica, però no sé si surt aquí o ho he llegit jo en un altre lloc. Però la cosa és que li pregunten sobre aquest tema del col·lectivisme i del cooperativisme i diu que defensava el que es va fer, les col·lectivitzacions, però que considerava que era per un moment extraordinari, concret, no? Que era com la guerra, no? Però que en la vida normal i corrent, en la vida quotidiana, defensava el cooperativisme. Per tant que jo crec que si no fa una major defensa, com tu deies, seria primer perquè en els anys 30, els anys de la guerra, encara no té tan assumit aquest compromís cooperatiu, encara està més provant coses, i perquè després, que segons ell mateix diu, considera que una cosa és una situació de guerra i una altra cosa és la vida quotidiana. Però sí que és veritat que ell defensa, no sé si directament utilitza la paraula col·lectivisme, però el cooperatisme, vull dir, aquella paraula que ja havia quedat en desús, la idea del cooperativisme com a sistema social, no? Que és molt anterior, doncs ell sí que la continua defensant. No, ho dic perquè dintre del propi cooperativisme en aquell moment també hi ha debats, no? I algunes branques, doncs, com per exemple el mateix Pairó, defensaven anar també a les col·lectivitzacions, per exemple, del comerç privat, que això hauria de portar també a la creació d'aquestes cooperatives úniques que, per exemple, a Terrassa sí que es produeix. No? I hauria sigut interessant, no? Poder fer unes polítiques en aquest sentit de barrejar les dues coses. Són hipòtesis que es queden... S'ha d'investigar, jo crec que s'ha d'investigar més tot això. Sí, voldria dir una cosa sobre això. Es parla sempre del decret de col·lectivitzacions. El decret de col·lectivitzacions bàsicament és pel tema industrial. O sigui, el segment agrari de la CNT se'n desmarca sempre. El decret de col·lectivitzacions l'aprova la CNT industrial perquè la CNT agrària no està arrelada, no està en el lloc precís, no està encara articulada. Per tant, el decret de col·lectivitzacions jo només el plantejo d'aquesta manera. O sigui, a partir de quan surt, la mateixa CNT és la CNT agrària, que esclar, hi havia un segment fortíssim, no l'admet mai. Diu que el va aprovar sense consentiment, malgrat que ho havia fet la CNT industrial. Per això el decret de col·lectivitzacions, quan es parla, i Pérez Baró sempre en parla, però només és d'un segment. Hi ha més Catalunyes. La Catalunya no és Barcelona. Sí, Toni, però hi va haver moltes col·lectivitzacions agràries que el front anava posant i la pròpia població local anava assumint i anaven constituint comitès de la CNT o de col·lectivització, i hi ha moltíssims documents que ho demostren. Des de, per exemple, el Prat de Llobregat, on es va col·lectivitzar el 100% de la producció agrícola,
no? Tota la zona del Baix Llobregat, de Sant Martí, del Maresme, saps? No ho sé si en els llocs on no va passar el front, però per exemple jo sé molts pobles on es va per exemple a Castelló, a moltes zones agrícoles es va col·lectivitzar la terra aprofitant que hi havia la revolució social. No sempre, no tot. Però en molts casos ja Però la que es necessitava. no només va ser La que industrial, es necessitava, no a nivell general, no tot, només la que es necessitava. però que no va ser només a nivell industrial, hi ha moltes experiències que Jo testimonen. no he dit que no, he dit que no. Jo estic dient que la col·lectivització agrària va ser diferent i que per tant el decret de col·lectivitzacions no té res a veure amb la temàtica agrícola. La prova és que a partir del dia de Nadal que s'havia de signar, el dia de Nadal concretament, que s'havia de signar el pacte entre la Unió de Rabassaires, els socialistes, que en aquell moment ja tiraven amunt i la CNT, no es va signar. I la prova, per més índoli, és que no es va aprovar el decret, la legalització de les col·lectivitats fins a, no recordo si és a l'agost o al setembre de l'any 37, fins al 37. No s'aprova al començament. Estan sempre en procés, les col·lectivitzacions. Sí, però en aquest sentit, no, és igual, no vull... No, però és important, per exemple, a mi em sobta, no?, de que, per exemple, els senyors de la Conselleria d'Agricultura, que eren més pro Unió de Rabassaires, diguéssim, intenten imposar, no?, el sindicat agrícola entre ells, la cooperativització del camp, no? I això també topa amb la idea de les col·lectivitzacions agràries, no? L'Unió de Rabassaires és Esquerra Republicana i després d'Esquerra Republicana és el SUC i el SUC no està per les col·lectivitzacions i l'Esquerra Republicana no. Però va ser una de les lluites importants de la vida. En això tu podries... Perdó, sí. No, S'ha interposat una col·locació. sobre la Unió de Rabassaires, tu podries, diguéssim, comentar-ho més? No, però sí, en general és el que he dit ell. Sí, no, però... En aquest moment estaven per primer guanyar la guerra i després parlarem de quin sistema social i econòmic hem d'implantar. Jo crec que en Pere Baró, ell defensa les col·lectivitzacions tal com es van fer, perquè tal com ha dit ell, hi havia un context molt excepcional que s'havia de donar una resposta doncs, una resposta i que era obligat doncs, que la producció continués al màxim i no es perdés perquè precisament es necessitava en aquest context que tothom rendís al màxim. No? Llavors ell diu que si estem en un context en què els propietaris molts han de marxar, molts els han assassinat, les fàbriques han de continuar produint de la manera que sigui. Llavors ell diu doncs la col·lectivització pot ser un bon sistema perquè en aquest context la fàbrica continuï rendint al màxim. No? Una altra cosa és que ell, dins d'aquesta col·lectivització, ell veurà que el que és els valors de la cooperació, els valors del cooperativisme, doncs no tenen per què estar renyits en les col·lectivitzacions que es van aprovar amb aquest decret de col·lectivització. No? Ell defensarà sempre aquest decret i ell li agradarà molt recordar que socialistes moderats com en Serra i Moret doncs, també el van defensar, però el van defensar perquè es trobaven en un context molt excepcional. Bé. Doncs hi ha una pregunta més llàstima. Una pregunta, una mica com a historiador aficionat, a part de llibreter. Hi ha un tema que l'heu apuntat una miqueta, que era, després del desballestament de tota aquesta estructura de cooperatives, que moltes estaven lligades a moviments d'esquerres i tal, després del 39, quina estratègia o com es va poder, d'alguna manera, sobreviure durant els foscos anys 40, 50 i 60, en què el moviment cooperatiu potser d'una manera més o menys subterrània i tal, però potser va anar fent la viu i potser va poder anar sobrevivint, no ho sé. Quines estratègies o com es va intentar solucionar o passar aquesta època? Com vam poder. Votamia. Sí, a veure, per decret no podien abolir tota
extingir, Per asfíxia, sí, per asfíxia, no? Però esclar, existien aquestes cooperatives i van continuar existint, això sí, sota un marc legal molt dur, molt encursetat, que es carregava els valors fonamentals de la cooperació, com eren la llibertat llibertat en molts sentits de funcionament de la mateixa cooperativa, perquè tot la mateixa junta de la cooperativa, els objectius que s'havien de marcar les cooperatives, tots els hi donaven fet, no? Llavors, clar, no existia llibertat ni de pensament ni ideològic. Llavors en Pere Uró diu, bueno, això ens estem carregant l'essència del que és el cooperativisme. El cooperativisme neix en un règim de llibertat i els cooperadors han de ser lliures de ser-hi o no ser-hi i han de ser lliures de pertànyer a una federació o pertànyer a una altra. Clar, allà no eren lliures, allà havien de pertànyer al sindicat vertical i s'havien d'atendre els mandats que venien de dalt. Però van subsistir i van subsistir perquè els ideals no s'havien mort, tampoc se'ls van poder carregar. I jo crec que Déu-n'hi-do com va aguantar el moviment cooperativista al llarg del franquisme. De fet, no és un tema que hagi estudiat a fons, perquè m'he limitat a la biografia, tot i que evidentment el tema ha sortit i en Pere Baró denuncia, des de l'any 50 que es posa de ple, denuncia el perill de que el cooperativisme defalleixi en poc temps. Ell ja l'any 50 aporta dades de l'evolució negativa que està sofrint en relació al que hi havia abans de la guerra, no? El número d'associats, el número de cooperatives, i ell denuncia aquesta evolució negativa i diu, bueno, o ens hi posem tots a treballar per aquest moviment o defallirà en 4 dies, no? Però Déu-n'hi-do que va aguantar. No se'l va carregar el franquisme, sinó que se'l va carregar la mateixa evolució econòmica de la societat, que el consumisme sí. Totes les províncies no són iguals, Totes no són iguals. Depèn del delegat sindical provincial. A Barcelona hi va haver la tira de delegats sindicals provincials. En canvi, la província de Tarragona només hi va haver un. I la gent, quan parles amb ell, diu excel·lent, excel·lent. I la documentació que tenim és així. Una vegada fins i tot proclama en una de les reunions, dona la consigna que tocava, i diu que no hi està d'acord. I es posa baix al punt. Per tant, s'ha de mirar amb lupa cada lloc. Un que va ser 25 anys, des del 45 fins als 70, o sigui, fins als 70, va passar la tia de ministres i no la van treure mai. I era José Antoniano, o sigui, i en canvi tothom, gràcies a ell, gràcies a ell, gràcies a ell. En canvi Barcelona no. Vull dir que no serà tot uniforme, no li sabré veure. En llocs molt durs i en altres llocs potser no tant. Estic parlant sempre del camp. Algun lloc està escrit que, no recordo, que el primer jefe de l'obra cooperativa de sindicats, en algun lloc està escrit que la cooperació al camp s'ha de mantenir perquè estructura els obrers del camp, perquè és la forma de mantenir el control de l'estructura agrària. I la cooperació de consum no la podem deixar perquè es morirà sola. Perquè clar, hem de pensar que estàvem en l'època de racionament que podíem vendre el que els hi donava la gana. I per tant el primer president de l'obra cooperativa diu tranquils perquè aquests es moren sols, el que ens interessa és enquadrar la mà d'obra del camp a través de les cooperatives, que a més se'n deien sindicats, no? Ho deixem, no, però? Què? Que us sembla, ho deixem, no? Sí. Sí? Doncs gràcies.